gaire.
mestre Jordi Fàbregas.
al correfoc. En aquest tot d'inici 2012, Festes de la Mercè.
Mulassa de Barcelona.
Popular. I comencem ja a enfilar la recta final d'aquest tot d'inici. Això sempre comença quan ens arriba l'àliga de la ciutat.
2012, Festes de la Mercè. A l'escenari els ministrins del Camí Ral, sota la direcció del mestre Jordi Fàbregas. I a continuació arribem a una altra de les novetats del Toc d'Inici 2012 i aquest és el Ball de Diables. La presència Ministries del Camí
Bartomeu Ral, Seguici Popular de Barcelona.